Tota la conversa d'alguns viatgers seu a les cadires fora del cafè. Un gos que s'ajup i rasca amb desgana un pensament. I perdem la tarda, jo i aquest ressol de parets pintades d'un blanc qualsevol. Hi ha algun lloc on vaig, on la vida passa a poc a poc. Ja veus que no hi ha cap pressa, som eterns i anem a cama.